L'escena passa en un poble indiferent, vulgar i ensopit. En el fons, travessant l'escenari, hi ha una carretera, ben polsosa. Al voltant es veuen algunes botigues. Un carreter, amb una roda al peu del portal, crema encenalls. Un fuster treballa en una caixa de morts. Un estanc, un paster, amb bots de vi inflats a la porta. I un hostal, amb una tauleta fora, on mentre duri la funció, un menestral farà el solitari, sense dir mai ni una paraula i sense distreure's per res. A primer terme, una placeta. A l'esquerra, una església sense estil ni ordre d'arquitectura, amb 3 graons al portal i una capelleta amb un fanal apagat. A la dreta, un ferrer, amb ferradures a la porta. Al mig de la plaça, mitja dotzena de plàtans ben polsosos i malalts, i 2 bancs col·locats, de pedra. Comença la tardor. De tant en tant caurà alguna fulla seca. Mentre duri la comèdia, per la carretera passaran uns pobres amb un carretó, un noi replegant fems, un peó, un capellà i, si pot ser, un carro anant molt a poc, amb el carreter adormit. Són 4:45 de la tarda. Ja passem un altre dia. Un dia de joventut malgastada. Aquesta campana sembla que toqui l'enterro de les meves il·lusions. Per què no he de viure com els altres, pasturant el meu destí, com aquests voltons que envolten? Ara em caso. I digueu-me, per què em caso? El pare, el poble, els amics, la mandra i la rutina, tot m'empeny cap a l'altar, com un torrent d'aigua mansa. Veig la plana de la vida com una onada que no es mou, sense un tram, llisa i llarga, com un desert sense flors. Quina quietud, més somorta. L'aparició de l'alegria és a través d'un personatge, que és Zaire. I nosaltres tenim un Zaire en particular, que és la Itziar Espina. Thank you.
plasmen i els que escriuen. Com que sóc fill del terror, m'he de veure condemnat a veure sempre aquesta església, a sentir aquestes campanes, a veure aquestes parets, a morir en sofriment i a no donar-me de viure.